Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa vol ampliar el servei de consum. La intenció és acostar-lo més a la ciutadania. I amb aquest objectiu, el Servei Municipal de Consum tindrà punts d'atenció a tots els districtes. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. A partir del 17 de gener circularan 6 nous trens semidirectes de Renfe que uniran Manresa i Barcelona amb parada a Terrassa. Els nous combois tenen una capacitat per a gairebé un miler de passatgers. L'Institut Industrial de Terrassa i la Generalitat lideren Betitex, un projecte europeu per obtenir materials tèxtils que protegeixin davant de xinxes i paparres, una iniciativa pionera que es va posar en marxa al novembre. Aquest diumenge comença a la Sala Crespi l'edició número 40 del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Los Immigrados és la primera de les 10 obres que participen en el certamen. El Terrassà buscarà aquest diumenge retrobar-se amb la victòria a l'Olímpic. Després de 2 empats consecutius a casa, el conjunt de Miqui Carrillo vol guanyar el Manlleu. Sens dubte serà tot un examen pels agarencs davant d'un dels equips més en forma de la Lliga. Als esports analitzarem l'última hora d'aquest partit, però l'actualitat d'aquest divendres ens porta a parlar d'hoquei herba. La selecció espanyola masculina, amb 13 terrassencs a les seves files, i es troba concentrada a la nostra ciutat per continuar preparant la Copa del Món. L'atletisme també serà protagonista al bloc esportiu, ja que 2.300 corredors ja s'han inscrit a la 15a edició de la Mitja Marató de Terrassa. El Servei Municipal de Consum a Terrassa tindrà punts d'atenció arreu de la ciutat. L'Ajuntament vol així facilitar tràmits i també apropar-lo més als ciutadans. Una extensió territorial acompanyada també d'una ampliació d'horaris. L'Ajuntament descentralitza el Servei Municipal de Consum per acostar-se al ciutadà i tindrà punts d'atenció a tots els districtes. La seu central, fins ara a l'edifici Glòries, a la carretera de Montcada, s'ubicarà a l'edifici de Foment de Terrassa. A partir de la setmana vinent, a les oficines d'atenció ciutadana i l'oficina d'atenció a l'empresa es donarà la primera atenció en temes de consum. El personal d'aquestes dependències ha rebut formació per atendre les peticions més comuns, com fer una sol·licitud en els fulls oficials de queixa, fer una reclamació o denúncia, adherir-se a la Junta Arbitral de Consum o tramitar una mediació o arbitratge. A més d'ampliar també els horaris d'atenció, els tràmits administratius del Servei de Consum també es podran fer a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. A les noves oficines centrals de Foment es farà l'assessorament tècnic i jurídic, es continuarà informant dels drets i deures dels consumidors i es faran accions de mediació i arbitratge com fins ara. L'any 2013 el Servei de Consum va fer 9.300 atencions, de les quals 5.300 van ser presencials i la resta telefòniques. Canviem de tema. Fa una setmana que van començar les rebaixes d'hivern. I de moment sembla que la campanya no acaba d'agafar un bon ritme de vendes. Almenys, així ho expliquen els comerciants amb els que hem pogut parlar. La primera setmana de rebaixes està sent força fluixa, almenys pels comerciants de Sant Pere Nord. Les botigues de la Rambla de Francesc Macià admeten que han tingut una bona campanya de Nadal, però veuen que l'embranzida consumidora ha anat perdent gas. Perquè no arriben els diners per tot. Si ens han gastat els diners amb Nadal, els regals de Nadal i tot això, ara ja no tenen per les rebaixes. A part, aquest any hem fet molt net i estem molt destallats. Arriba gent, però no es pot emportar el que vol perquè no hi ha talles. I l'any passat tenia més talles, havia comprat més gènere. Ara mateix tenen el mateix article que tenien en Nadal i rebaixat, no? O sigui que n'hi ha més possibilitat de venda ara, no? Però, per lo que sigui, igual s'han gastat els quartos, no? I no n'hi ha tants, no? No només ha canviat el que hi ha a la butxaca dels consumidors, també els hàbits. Des de fa uns anys, el 7 de gener, no acostuma a haver-hi una febre per les rebaixes que acumulava gent a les portes de les botigues. I té a veure, en part, que els descomptes arriben abans de Reis i que durant tot l'any es troben ofertes de tot tipus per tal de captar clients. Ha llegado el día de rebajas y estoy vendiendo lo mismo que cualquier mes. Octubre, noviembre, abril, no se nota lo que había hace 8 años, que era la locura de la gente búsqueda de precios y de chollos. Nosotros ya desde hace ya 2-3 años, antes de que llegue el día de rebajas, empezamos ya a rebajar precios porque
por la crisis la cosita está un poquito floja. Entonces no notamos a partir del día 7 mucha diferencia con las ventas que tenemos días previos. Tal com el ritme de vendes, la majoria de comerciants del barri no aixecaran la persiana aquest diumenge, en el que està permesa l'obertura per tal d'aprofitar millor la primera setmana de rebaixes. I els parlem ara del trastorn de compra compulsiva, una patologia que s'ha incrementat en els últims anys. Associada a la depressió o també a l'ansietat, té conseqüències per l'afectat i també pel seu entorn. Entre un 6 i un 7% de la població general pateix trastorn de compra compulsiva, un trastorn que any rere any continua creixent en els països desenvolupats i que està associat a altres patologies com la depressió, l'ansietat i els trastorns alimentaris. Al nostre país, tot i la crisi, també es dona aquest increment de casos patològics. El que hem vist, certament, que sí que amb la crisi s'ha complicat l'accés a crèdit i clar, ha disminuït el poder adquisitiu també de les persones. Però tot i així, com que és un trastorn que s'allarga en el temps, la persona que pateix aquest trastorn pot ser que compri menys i que gasti menys diners, però la urgència per comprar, la impulsivitat per comprar, el malestar, l'inquietud, els continua experimentant. El perfil del pacient és el d'una persona d'uns 40 anys i amb deutes de més de 25.000 euros. Tot i això, aquest no és un problema només de les dones. Sempre s'havia pensat, i els estudis així ho demostraven, que era un trastorn més prevalent en les dones, gairebé d'un 80% de dones davant d'un 20% d'homes, però en canvi els estudis més recents apunten que també els homes poden presentar aquest problema de compra compulsiva i despesa excessiva. Els professionals asseguren que per un correcte tractament és imprescindible l'ajuda de la família. Més coses. El mercat laboral continua molt castigat per la crisi econòmica. Tot i això, Terrassa va tancar el 2013 amb menys aturats que l'any anterior. Concretament, la xifra va reduir-se en un 2,4%. Per primer cop des del 2006, Terrassa tanca l'any amb menys atur que l'anterior. Amb 23.085 desocupats a 31 de desembre, el col·lectiu ha baixat en 574 persones, un 2,4%, i es posa a nivells a principis del 2012. El 2013 va començar seguint la tendència alcista dels darrers anys fins a l'abril, quan es va arribar al màxim històric absolut de 24.513 aturats. Després van venir dos mesos de baixada considerable, però a partir del juliol va tornar a pujar suaument fins al desembre, amb una baixada del 2,5%. El col·lectiu d'aturats avui es reparteix a parts iguals entre homes i dones. El 2013, però, tota la baixada de l'atur a Terrassa ha estat masculina, ja que en les dones s'ha mantingut intacta. Per sectors on més ha baixat la desocupació, un 13%, és en la construcció, que representa un de cada 5 aturats. També ha disminuït en la indústria, en aquest cas gairebé un 7%. En canvi, puja el mateix percentatge a l'agricultura, malgrat ser un sector testimonial a Terrassa. En els serveis, que representen més de la meitat de l'atur, aquest ha pujat un 1,9%. És significatiu l'increment del 8% del nombre de persones que abans no han tingut cap feina. Per edats, l'atur baixa en els trams fins als 40 anys i creix, sobretot, en els majors de 60 anys, un 15%. Almenys un 29% dels desocupats ja se'ls ha acabat la prestació d'atur, ja que porten més de 2 anys sense feina. Aquest col·lectiu s'ha incrementat un 22% el 2013. La meitat dels aturats porten més d'un any buscant treball. L'any s'ha tancat amb una taxa general d'atur a la comarca del 17,4%. A Terrassa, tot i haver baixat l'atur, no s'ha aconseguit baixar del 20%. A Sabadell, en canvi, l'atur ha baixat el doble que a Terrassa i està ara al 18,6% de la població activa. En tot el 2013, l'atur només ha pujat en 4 municipis de la comarca: Castellbisbal, Palau-solità, Rellinars i Ullastrell. Després dels primers mesos d'increment, el màxim històric al Vallès Occidental es va registrar al març amb 88.113 aturats. Els 4 mesos següents va anar baixant de forma acusada en un total de 5.000 persones. A partir de l'agost torna a pujar lleugerament, excepte el desembre. En el darrer any, l'atur comarcal ha disminuït en 3.400 persones. A diferència del que ha passat a Terrassa, aquesta disminució s'ha donat en tots els sectors d'activitat, especialment en la construcció i l'agricultura. Els expliquem ara que nous trens semidirectes enllaçaran Barcelona i Manresa passant per Terrassa. Els combois connectaran les capitals del Barcelonès i del Bages en menys d'una hora i començaran a circular el proper divendres. Renfe posa en marxa 6 nous trens semidirectes que uniran en menys d'una hora Manresa i Barcelona amb parada a Terrassa. A partir del pròxim dia 17 hi haurà 3 nous serveis semidirectes per sentit que reduiran el trajecte entre les dues ciutats entre 10 i 15 minuts.
Les noves comunicacions es faran amb trens Cívia, uns trens modulars i el model més nou de Rodalies, amb capacitat per a gairebé un miler de passatgers. Els trens faran tres parades en lloc de les 11 que fins ara fan els trens d'aquest trajecte. Pararan a Sant Vicenç de Castellet, a Terrassa i a Sabadell Centre. En arribar a Barcelona, pararan a totes les estacions del recorregut entre Sant Andreu Arenal i l'Hospitalet. Actualment, en el corredor Barcelona-Manresa hi ha el servei convencional i el semidirecte. Mentre que els convencionals tarden 1 hora i 10 minuts, amb el semidirecte el trajecte es fa amb una mica més d'una hora. Amb el nou semidirecte, amb tren Cívia, s'anirà de Manresa a Barcelona i a l'inrevés amb uns 55 minuts de mitjana, sempre amb parada a Terrassa. Tota la línia R4 de Terrassa entre Manresa i Sant Vicenç de Calders transporta diàriament uns 110.000 usuaris, la més llarga de la xarxa de Rodalies. Aconseguir un teixit capaç de protegir davant de paràsits com ara les paparres o les xinxes és l'objectiu del projecte Betitex, una iniciativa impulsada pel Centre Tecnològic Leitat i per l'Institut Industrial de Terrassa. L'Institut Industrial de Terrassa i el Centre Tecnològic Leitat lideren una iniciativa pionera per obtenir materials tèxtils que protegeixen davant les xinxes i paparres. Aquest projecte europeu de recerca i desenvolupament es diu Betitex. Es va posar en marxa el novembre de l'any passat i té una durada de 36 mesos. Les aplicacions estan enfocades a la protecció personal en el cas de les paparres, més freqüents als boscos dels països de l'Europa de l'Est, i a la roba de la llar i locals públics pel que fa a les xinxes. El que pretenem és obtenir aquests materials tèxtils que siguin el més sostenibles possible, en quant doncs, a tot el que és el substrat tèxtil, com els acabats o els biocides que se li apliquin per conferir aquestes propietats. A nivell de que existeix al mercat, doncs, actualment no aplicat a material tèxtil, sinó, doncs, per exemple, amb esprais, etc. Els responsables del projecte creuen que una de les complicacions serà aconseguir la màxima durabilitat de les propietats repel·lents en la roba. Els esprais s'han d'aplicar amb freqüència, són volàtils i poden tenir problemes de toxicitat. Per això estudiaran tractaments amb diferents tipus de tecnologies com la microencapsulació. Amb les tecnologies que utilitzarem, obtindrem una fixació millor sobre el teixit i una alliberació controlada del principi actiu. Llavors el que volem és arribar fins a 50 rentats o potser més. El projecte Betitex està cofinançat amb fons de la Unió Europea i té un pressupost que supera el 1,5 milió d'euros. I de l'àmbit polític destaquem que el Partit Popular ha organitzat una tertúlia a Terrassa. Una xerrada a càrrec de la diputada al Congrés, Dolors Montserrat. A l'acte, Montserrat ha explicat i ha defensat l'acció de govern de la seva formació. La vicepresidenta tercera del Congrés dels Diputats, Dolors Montserrat, ha ofert una xerrada a la Masia Freixa amb un torn de preguntes i tertúlia per als assistents. Es tracta d'un acte que el PP organitza als municipis on té representació per tal d'explicar l'obra del govern presidit per Mariano Rajoy. La dirigent popular ha dit que Espanya és la principal font de finançament de Catalunya i ho demostra, ha dit, la injecció de 25.000 milions d'euros a les arques catalanes. Les dades de l'atur del mes de desembre, d'altra banda, són, per a Montserrat, un indicador que Espanya ja no està en recessió. Avui podem dir que Espanya ha sortit de la recessió. És cert que encara està a dins d'una crisi econòmica, però és cert que ja tenim datos macroeconòmics que ens diuen que Espanya comença i Catalunya comença a sortir de la crisi. No? Aquest mes de desembre és el primer cop a la història de la democràcia que més llocs de treball hem creat. 65.000 persones han aconseguit un nou lloc de treball. Dolors Montserrat també ha dit estar orgullosa del polèmic avantprojecte de llei de l'avortament i ha remarcat que, a més d'estar redactat amb consens, el text despenalitza la mare. I, a més, pensem sincerament que estem defensant la vida i donem molta més seguretat jurídica a tota la llei de l'avort i, a més, tornem a incorporar que les nenes menors de 16 anys, si compleixen aquests tres supòsits, sempre ha de ser acompanyats i amb el consentiment dels seus pares. Per tant, estic contenta, orgullosa d'haver complert amb el programa electoral del Partit Popular en quant a aquesta llei, també. Pel que fa a infraestructures de la comarca, la vicepresidenta tercera del Congrés ha assegurat que l'any que ve es licitaran les obres per acabar el quart cinturó. Quan diuen, no?
I temps ara per abordar la informació d'àmbit esportiu. Tot un seguit de notícies que, com és habitual, ens apropa el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit, benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que una miqueta de tot també, eh? Atletisme, hoquei herba, però com és habitual els divendres comencem fent un repàs a l'actualitat del Terrassa i al seu pròxim compromís. Que és el primer de la segona volta. Queda molta lliga, però és evident que ja, mica en mica, els equips es van posicionant a la classificació i el partit que té el Terrassa aquest diumenge és importantíssim. Per mantenir-se a la part alta. I és que queda molta lliga encara, tota la segona volta, però està clar que el partit de diumenge contra el Manlleu és clau per un Terrassa que no es vol despenjar del grup capdavanter. Miqui Carrillo tornarà a comptar amb baixes per rebre un dels equips més en forma de la competició. No despenjar-se del grup capdavanter, aquest és l'objectiu del Terrassa Futbol Club en l'arrencada de la segona volta de la Lliga, que comença aquest cap de setmana. Els de Miqui Carrillo tornen a jugar a casa i ho faran diumenge davant d'un dels equips més en forma de la competició, el Manlleu. Està clar que el conjunt agarenc ha de trencar amb la dinàmica d'empats a casa, resultats dels seus dos últims compromisos a l'Olímpic contra Castelldefels i Cerdanyola. No sumar els 3 punts en aquesta jornada podria allunyar el Terrassa dels llocs de play-off, dels que els separen només 2 punts. Els de Carrillo, però, hauran de superar un Manlleu en ratxa. Els osonencs sumen 5 victòries en els últims 6 partits, 15 punts que els han permès somiar de nou amb l'ascens. L'equip que dirigeix l'exterracista Jordi Dot és 8è, amb 3 punts menys que el Terrassa. En el partit d'anada, els agarencs van guanyar per 1-2. Per aquest partit, Carrillo tindrà les baixes segures de Montero amb tendinitis, Casasayas i Pedro García, aquests dos últims en la recta final de les seves lesions. Gallar, que pateix un microtrencament, no està descartat del tot i podria entrar en la convocatòria. Sagarra està recuperat de la sobrecàrrega muscular, però Mario, amb molèsties a l'abductor, no ha entrenat en tota la setmana. El defensa, doncs, serà dubte fins l'últim moment. Les novetats en la convocatòria seran Isaac Maldonado i Sergi Pérez. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Albert Català Ferran, del Col·legi de Lleida. La Haia és la propera aturada de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba. La ciutat holandesa acollirà la Copa del Món a finals de maig, una competició en la que el combinat de Salva Indurain vol estar entre els millors. Avui l'equip espanyol s'ha entrenat a Terrassa en una concentració que inclou 3 partits amb la selecció d'Irlanda. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha continuat aquest divendres a Terrassa la seva preparació per al Mundial de la Haia. És la primera trobada de l'any per a un equip que ja porta molts mesos treballant conjuntament. De la llista de 22 jugadors elaborada per Salva Indurain, hi ha 13 terrassencs. Tot i que falten més de 4 mesos per la segona cita més important de l'hoquei mundial, el seleccionador espanyol vol anar mentalitzant el grup de cara a millorar els resultats aconseguits l'any passat a la World League i a l'Europeu. La veritat és que tenim ganes de fer el pas endavant. No? A l'estiu no ha anat malament, hem fet 5è i 6è, vale? no és suficient per a Espanya, però realment hi ha hagut una renovació, com pots veure, de jugadors, no? I a poc a poc aquesta renovació es va mantenint. No? Penso que tenim la matèria humana, tenim una mica més de preparació que va ser al Round 3 i a la Copa d'Europa, i realment és el moment de buscar un objectiu. No? I l'objectiu, com jo he parlat aquests dies, és procurar estar dintre de les semifinals de la Copa del Món. Sens dubte, una de les millors notícies és veure en el terreny de joc a Santi Freixa. El davanter gran de l'Amsterdam ja està totalment recuperat de l'operació de la temporada passada i ha de donar un plus de potencial a aquesta selecció. És una persona que aporta moltíssim a l'equip, que és un top del hockey, i penso que té de portar aquest passet que t'estic parlant de que ens falta, no? de killer dintre l'àrea, de líder de l'equip, de moltes coses que jo no l'he pogut saborir. No? No he pogut tindre l'honor de competir amb ell a prop. Espanya afrontarà 3 partits amistosos contra Irlanda en aquesta primera concentració del 2014. El primer d'ells aquest dissabte, a 3:45 de la tarda, a les instal·lacions del Junior a Sant Cugat. Tu com ho saps? Doncs bé, dels 13 terrassencs que estan convocats amb la selecció espanyola absoluta, 5 d'ells viatjaran d'aquí a 2 setmanes a la Lliga Professional Índia. Són els germans David i Ramon Alegre, Quico Cortés, Roc Oliva i Marc Sallés. La Lliga Índia, formada per 6 clubs i que durarà aproximadament un mes, reuneix alguns dels millors jugadors del món que són elegits pels equips en un draft.
Cortés, que va guanyar l'any passat en la competició amb el Ranchi Reinos, tindrà com a companya Sallés. Pel jugador de l'Atlètic serà la seva primera experiència, al igual que per Ramon Alegre i Roc Oliva. Tant el defensa del Polo com el davanter de l'Amsterdam actuaran a les files del Kalinga Leinsers, una nova franquícia aquest any. David Alegre ho farà amb el Prades Wizards. Aquestes eren les sensacions de Cortés i Ramon Alegre abans d'agafar les maletes cap a l'Índia. La veritat és que el nivell de hockey va ser alt, va ser bo, i no està jugant una competició com pot ser una Copa del Món o unes Olimpiades, on la tensió pesa, vull dir, pot jugar d'una manera més relaxada, disfrutant del hockey, estadis plens de 100.000, de 10.000 persones a cada partit, vull dir, molt bé, la veritat, experiència molt, molt grata. Per nosaltres ha sigut una novetat, no?, perquè en el món del hockey doncs, això no havia passat mai, així com altres esports molt més professionals com la NBA als Estats Units, doncs, formar part del show. I bé, aprofitar-ho, molt, molt il·lusionat, perquè realment doncs, han cregut amb el meu treball en aquest cas i amb la meva experiència i, per tant, allà amb molta il·lusió. Queden dues setmanes per la mitja marató de Terrassa i a mesura que s'apropa aquesta cita augmenta el ritme d'inscripcions. Ja hi ha 2.300 corredors inscrits amb algunes baixes significatives respecte als favorits a guanyar aquesta prova, però amb una important presència de dones en les dues curses. 2.300 persones ja s'han inscrit a la 15a edició de la mitja marató de Terrassa i 9a cursa Santi Centelles del proper 26 de gener. L'organització, però, assegura que el ritme d'inscripcions s'incrementarà en les dues últimes setmanes, amb l'objectiu de poder superar la xifra dels 3.600 corredors de l'any passat. Els interessats es poden apuntar en els punts presencials fins al dia 17 i fins al 22 de gener a través del web de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Són dies frenètics per als responsables de la cursa atlètica més important de la nostra ciutat, que han vist com en les darreres hores han causat baixa alguns dels principals favorits a guanyar la prova. Rafa Iglesias, defensor del títol, disputarà la mitja de Granollers. Roger Roca, l'agrenc Jaume Leiva i el rubinenc Carles Castillejo estan lesionats. Estem una miqueta, jo personalment, doncs perquè havia posat molt interès aquest any, amb noms com el Castillejo, el Leiva, en fi, l'Iglesias, i clar, llavors doncs, quan falta un o dos mesos, lesionat. I bueno, no podem fer res amb això, només desitjar-li que es recuperin el més aviat possible i que si no estan aquest any, estaran l'any que ve. Jo penso que aquest any serà la sorpresa, perquè em temo que aquests, quan diuen, este va de tapado, aquest va de tapat. Bé, però em sembla que guanyarà un d'aquests, no? Si no hi ha sorpreses, doncs, els candidats al triomf es redueixen a Nacho Cáceres, Abderrahim El Jafari i Otmane Batami, tot i que l'organització treballa per portar dos atletes de primer nivell, com Chema Martínez i Ayad Labdassem. En categoria femenina, la victòria estarà entre quatre atletes, Hasna Bahom, Fàtima Eloaja, Inna Lebedieva i la basca Clàudia Beòvite. La participació femenina serà molt alta i entre les dues curses podria superar el 23%. Divendres vinent serà la presentació de la prova al Centre Cultural, tot i que ja és públic l'espot de la cursa, protagonitzat per joves, un col·lectiu que l'associació vol incentivar amb l'objectiu de crear una secció dins l'organització. Nosaltres estem inscrites. Voleu venir a entrenar amb nosaltres? Sí. I un spot que el podran veure també de forma íntegra en la presentació a la ciutat que faran d'aquesta mitja marató el proper divendres. 2.300, l'objectiu és passar dels 3.600 de l'edició passada sense descartar arribar als 4.000. Ja comença a tenir una miqueta de volum això. Doncs esperem que hi arribin. Joan, moltíssimes gràcies, bona nit i bon cap de setmana. Igualment. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Els Manel tornaran a actuar a Terrassa. El conjunt català ha anunciat un concert per al proper dia 8 de març. Serà a la sala Factoria, on presentaran l'àlbum Atletes, baixin de l'escenari. El grup de Barcelona Manel torna a Terrassa. Serà el 8 de març a la sala Factoria d'Arts del carrer de la Rasa. Després de la seva exitosa presència a la nostra ciutat al març de 2011 al Centre Cultural, els Manel aprofitaran l'ocasió per presentar el seu darrer treball discogràfic, Atletes, baixin de l'escenari. És aquest el tercer disc d'una banda nascuda el 2008. El treball ha aconseguit convertir-se en el disc d'or més fulgurant de la història de pop cantat en català. Així es pot llegir en l'actual text de presentació del grup integrat per quatre components. L'actuació de Manel forma part de la programació d'aquest any de Factoria d'Arts, un programa que s'enceta aquest divendres amb l'actuació de Motorhits.
Tres antics components de Tralla XXL reten un homenatge al llegendari grup de rock. De fet, les actuacions d'aquest mes tenen l'objectiu de fer un tribut a bandes emblemàtiques amb un bon repertori de concerts de grups clònics. Així, aquest dissabte actuaran Insurrección amb un tribut a El Último de la Fila. La setmana vinent, divendres, seran Los Maleantes amb un tribut a Los Delincuentes. Led Zeppelin, Beatles i U2 són altres grups que tindran també el seu homenatge. I de la música al teatre. I és que aquest cap de setmana comença una nova edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Fins al mes de març, la Sala Crespi acollirà un total de 10 representacions. Los Emigrados obrirà el certamen aquest diumenge. Aquest diumenge s'estrena a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere la 40a edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre amb l'obra Los Emigrados. El muntatge és una reflexió sobre les diferents formes d'afrontar la realitat a càrrec de la companyia de Talavera de la Reina, El Candil. Aquesta és l'única formació de fora de Catalunya i un conegut grup del Ciutat de Terrassa, amb diversos reconeixements en anteriors edicions del certamen. Los Emigrados és la primera representació dels 10 grups participants en aquesta edició, que, com és habitual, repassa tots els gèneres teatrals en una selecció del millor teatre no professional. O sigui, tenim humor, tenim drames, tenim el que serien els clàssics universals i també tenim doncs, obres fetes doncs, per autors d'aquí de Catalunya. Penso que d'això es tracta una mica, que amb un ventall de 10 obres que hi hagi tot tipus d'obra, que no siguin tot drames, ni tot comèdia, ni totes aquelles una mica que dius, ostres, quina obra més densa, i tota la tarda aquí he hagut d'estar pensant a veure com acabaria, no? El que pretenem és que l'obra estigui ben feta, per això exigim molta qualitat. El grup Punt i Seguit Teatre és la representació terrassenca al concurs amb l'obra de Eloi Falguera 25 de gener, que es podrà veure el 16 de març. L'altre grup terrassenc, Collonaca, presenta fora de concurs Sota la Manta, un muntatge de creació pròpia amb el que clourà el premi el 23 de març. Fins aleshores, cada diumenge a les 6, es podrà veure un muntatge dels 10 escollits entre 61 obres que s'han presentat a concurs. D'aquí en sortiran els 3 millors que s'emportaran 400, 300 i 200 euros, respectivament. Per l'entrega de premis, en l'acte de cloenda del 12 d'abril, l'organització prepara un seguit de sorpreses amb motiu del 40è aniversari del Premi Ciutat de Terrassa. Des de fa 8 anys, les entrades costen 10 euros. En la passada edició, més de 160 espectadors van assistir a cada sessió. Doncs també destaquem que més de 5.000 persones han assistit al Misteri de Nadal, una iniciativa celebrada aquestes festes a la Seu d'Ègara. Un espectacle amb el Nadal i amb la història de Jesús com a fils conductors. A més, també s'explicava el patrimoni de la Seu d'Ègara. Joan Martínez Colàs ha estat el director artístic de l'espectacle, on han participat més de 200 infants. L'activitat també convidava a visitar un mercat medieval situat al voltant de les esglésies. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició A Quatre Mans, una mostra dels artistes Octavi Intente i Miquel Lligades, que es pot veure a la Sala Alquímia d'Art, al carrer Sant Llorenç. Amb les seves obres i amb el tema Trèlic de Baxter Dury, arribem al final. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.